Doncs us presento els convidats de la tertúlia d'avui. Tenim l'escriptor i articulista Miquel Porta Perales, l'advocada i economista Maria José Tarancón, la farmacèutica Montserrat Bernat i el director del Centre Jove d'Anticoncepció i Sexualitat, Jordi Baroja. Bon dia a tots, com esteu? Bon dia. Hola, bon dia. Comencem, com sempre, veient el reportatge, perquè així ens situem en el tema d'avui. Avui el nostre debat se centra en la negativa de 14 farmàcies catalanes a vendre la pastilla de l'endemà, un mètode anticonceptiu d'emergència que evita l'embaràs. Aquest fàrmac es dona a les farmàcies sense necessitat de recepta mèdica des de l'any 2009. Aquestes 14 farmàcies, de les 3.000 que hi ha a Catalunya, tenen ara una base legal on aferrar-se després que la setmana passada un jutge del Tribunal Constitucional va donar suport a l'objecció de consciència d'un farmacèutic de Sevilla que havia estat sancionat per la Junta d'Andalusia per negar-se a dispensar-la. En el rerefons de la polèmica està de nou l'avortament, un tema controvertit al nostre país després dels estires i arronses legals del govern espanyol. Però sabem realment què és aquesta píndola de l'endemà? Aquesta pastilla es fa servir quan hi ha un risc d'embaràs no desitjat, o bé perquè ha fallat el mètode anticonceptiu, o bé perquè no s'ha utilitzat. Des de l'Atenció a la Salut Sexual i Reproductiva de Badalona Serveis Assistencials, insisteixen que no és una píndola que provoqui un avortament, sinó que evita l'embaràs. El mecanisme principal és això, endarrerir l'ovulació i, per tant, evita la fecundació. Evita que es produeixi un embaràs. S'ha de tenir clar que l'evidència científica de tots els estudis el que estan dient és que no és un mètode que produeixi avortament. És més, que si l'embaràs ja està... Quan es pren l'anticoncepció d'emergència, si l'embaràs o l'òvul ja està implantat, l'anticoncepció d'emergència falla, l'embaràs continua. El que és innegable, almenys a Catalunya, és que aquest mètode anticonceptiu d'emergència, que no és l'únic, ha fet baixar el nombre d'avortaments. Per exemple, a Catalunya sí que s'ha vist que des de la implantació de l'anticoncepció d'emergència de forma gratuïta en els serveis sanitaris, no sé si és casualitat o no, però que realment amb la gent jove s'ha anat veient una davallada contínua dels avortaments. Però, d'altra banda, els estudis que s'han fet, no en el nostre entorn, sinó en països anglosaxons, sí que no han pogut demostrar realment que s'hagin disminuït les taxes d'embarassos. La ginecòloga Àngels Abecilla ho té clar. Dispensar aquesta píndola a les farmàcies sense prescripció mèdica ha estat molt important perquè ha facilitat l'accés a les dones que no volen tenir un embaràs. És important perquè d'alguna manera el que ha fet és suprimir les barreres d'accés que moltes vegades hi ha. S'ha de tenir en compte que aquesta píndola és més efectiva com més aviat es pren. Per tant, és molt important no enredarir el moment de la presa de l'anticoncepció d'emergència quan es necessita. El fet de vendre-ho a farmàcia, això facilita l'accés. I, per altra banda, també està demostrat des de fa molts anys i en molts estudis que és un tractament segur, que no té contraindicacions i que no és perjudicial per la salut. Per tant, el que és important és que totes les dones utilitzin l'anticoncepció d'emergència quan estan en risc per a aquestes situacions. I també el que és important, almenys en els centres sanitaris, i entenc que també les farmàcies haurien de fer, és aprofitar aquest moment per realment seguir donant l'assessorament i l'educació a nivell de la utilització dels mètodes anticonceptius eficaços de forma regular. Això no s'ha de perdre. El risc que es banalitzi aquest ús anticonceptiu sempre hi és, però des de BCA creuen que els pacients que fan un mal ús és una minoria. El risc de banalitzar sempre hi és, però no és la gran majoria. La gran majoria no són persones repetidores, sinó persones que han tingut problemes amb els mètodes. Que una dona o una jove en un any hagi utilitzat 3 cops l'anticoncepció d'emergència, això ho pot explicar la pròpia inexperiència amb els mètodes i, per tant, l'important és que quan si té problemes amb els mètodes l'utilitzi. Sí que és cert que hi ha un pool, hi ha una sèrie, un tant per cent, que pot ser un 5%, que d'alguna manera potser els hi costa responsabilitzar-se de fer una sexualitat segura. I exposat el tema és el moment de fer-nos preguntes. Pot tenir dret a l'objecció de consciència un farmacèutic o ha de prevaldre el servei públic que ofereix? És una bona solució facilitar l'accés a la píndola de l'endemà per evitar embarassos o hi ha perill que es banalitzi? Tenen prou informació sexual els nostres joves, que és un dels col·lectius que fa un ús més habitual d'aquesta píndola? Montserrat,
Tu vens la píndola de l'endemà Sí, jo la venc. i preservatius? També. No t'aculls, doncs, a aquesta objecció de consciència, que podries, perquè queda establert, abans ho parlàvem fora de càmera, dintre del vostre codi, no? Sí, està establert dintre del còdic. Tu et declares objector per aquest fet i hi ha un arxiu, un registre en el Col·legi de Farmacèutics, que evidentment no és públic perquè es preserva la intimitat. Creieu tots que hauria de prevaldre la salut, en aquest cas de la dona, de la persona, que va a la farmàcia a buscar la píndola de l'endemà i que no haurien d'acollir-se a aquesta objecció de consciència els farmacèutics? Home, l'objecció de consciència existeix i, per tant, s'ha de respectar. Així com no existeix l'objecció de consciència fiscal, doncs l'objecció de consciència sobre la píndola del dia després... Això va per tu, eh? Buena puntualització en el moment que estamos, eh? Bé, existeix, clar, i s'ha de respectar. Aquí hi ha un problema a determinats indrets. Si, per exemple, això et passa a Badalona, et passa a Barcelona, a Sabadell, a Terrassa, suposo que no hi ha cap problema perquè hi ha centenars de farmàcies, mentre que si et passa en un indret, en un poble en què només hi ha una farmàcia i no n'hi ha cap altra en l'entorn, suposo que tens algun problema. I suposo que aquí potser sí que hi hauria d'haver-hi o hi hauria algun dilema, perquè si no, tinc entès, la farmàcia, de fet, és un servei privat, però d'utilitat pública, no? O sigui, que està sotmès a unes determinades regles, una mica salvant totes les distàncies, com un taxi, no? Que és un servei privat, però que ha de tenir... Que ofereix un servei públic. Un servei públic. Per tant, aquí el problema és què es pot fer si estàs en un indret, en una població que no hi ha farmàcies, no sé, 50 quilòmetres a la roda. Clar, pots anar 50 quilòmetres, però... No. En aquest cas és un dret, però és un dret limitat, perquè preval el dret de l'usuari a accedir a aquest tipus d'aquest medicament. A la prestació, diguem. Exacte. En aquest cas, l'usuari tindria dret a demanar-li al farmacèutic objector que li dispensés... En el cas que tu estàs dient, que estigués en una zona de farmàcia única segurament i que la següent farmàcia a la qual pogués accedir per comprar la medicació estigués a X quilòmetres. Això és un dret, però és un dret sotmès a la situació i preval el dret de l'usuari. María José. A ver, yo te voy a hablar jurídicamente. Uno de los derechos fundamentales que además ha costado siglos conseguir es la objeción de conciencia. Como muy bien has puntualizado, ¿no? Yo podría estar incluso a favor de una objeción de conciencia fiscal, porque bueno, yo voy a pagar mis impuestos y estoy de acuerdo en pagar mis impuestos, pero a ver qué se van a hacer con estos impuestos, versus una guerra, etcétera, ¿no? O estudios biológicos, etcétera, ¿no? Que puede yo no estar de acuerdo. Entonces, entonces aquí está en nuestro Estado español, ha costado muchísimo. Recordemos la objeción de conciencia con el servicio militar, que hubieron campañas muy proactivas y al final se consiguió. Y entonces yo creo que está recogido la objeción de conciencia en lo que son los médicos, los facultativos médicos. Se ha ampliado al tema de la píldora del día después. ¿Por qué se ha ampliado? Porque bajo mi punto de vista, yo no soy médico, yo no lo puedo decir, aquí tenemos un profesional que me puede asistir más o incluso tú, ¿no? Puede quedar, si tú eres una persona católica, o eres una persona judía, etcétera, de cualquier una religión, de que puede ser un método abortivo. Yo no te digo que lo sea porque no lo sé, científicamente no soy. Entonces, en un momento determinado, una persona que sea escrupulosa con su conciencia, pues puede decir, tengo una objeción de conciencia. Por otra parte, claro, legalmente, en la farmacia, tú me lo has dicho, yo no lo sabía, la farmacéutica que tenemos aquí, hay que pagar la píldora. Si tú vas a un centro sanitario de urgencias o a un centro de planificación familiar, te dispensan la píldora gratuitamente. Con lo cual, yo creo que los farmacéuticos, si cumplen la legalidad vigente, están inscritos en sus registros y tal, pues como cualquier otro ciudadano tienen derecho a tener su objeción de conciencia, siempre y cuando además el ciudadano no quede abandonado tampoco, ¿no? Y una de las cosas de la píldora del día después que no veo bien personalmente es, primero, que se pueda dispensar sin receta médica. Por aquí, incluso yo he hablado con muchos farmacéuticos, puede tener contraindicaciones. Aquí en el speech que vosotros nos habéis dicho dice que no tal, pero también hay otras versiones que sí. O sea, no
está tampoco asegurado 100%. Yo si te lees además el prospecto de la píldora, dice que si puedes tener hemorragias, que si no sé qué... Mals de caps, diuen... Ara ens ho dirà la Montserrat. T'has llegit la de l'aspirina? No, sí, pero es que yo, por ejemplo, yo soy partidaria de no dar antibióticos ni ningún medicamento. Perdona, yo soy partidaria, yo soy madre de 2 hijas. Yo cuando mis hijas tienen unas anginas, no se me ocurre darles un antibiótico. Primero voy al médico y que me digan y que me receten, no me voy al farmacéutico y le digo, oiga, deme un antibiótico, ni que sean amigos o conocidos. Me voy a un médico, que el médico le haga una revisión, le diga, pues mira, te voy a hacer una analítica o vamos a esperar o tal. La píldora me parece, vosotros lo sabréis más, yo no lo sé, parece que tienes un efecto, puedes tomar dentro de las 72 horas, ¿no? Si no recuerdo mal. Quiere decir que tú puedes ir a un centro de asistencia, puedes ir a tu pediatra, si eres una menor, puedes ir a tu médico de cabecera y que te la recete, que además tendrás el descuento pertinente, porque me parece que si te la receta un médico, también me diréis vosotros, entonces es gratuita. No sé, yo creo que yo aquí de verdad ha querido ser tan light la legislación y tan rápida de acceder, que yo creo que muchas veces no valoramos el que una píldora del día después, que no sabemos tampoco las consecuencias, igual, ya te digo, sea tomada como un tema, como si fuera un anticonceptivo, y no es un anticonceptivo. Aquí, por ejemplo, también habéis dicho en la televisión, y perdonad que me estoy enrollando, pero ya acabo. Et tallaré ràpid. Sí, es decir, que bueno, es que venían y se las tomaban a lo mejor 3 o 4 veces. Bueno, al año. Bueno, pues a lo mejor no es, bueno, no sé, tú sabrás si se puede tomar 3 o 4 veces. Es una cosa en un momento determinado, pues que, ¿sabes? No lo sé. A mí me gustaría que estuviera, si cualquier medicamento está regulado, si mi hija, por ejemplo, para tomarse un antibiótico, mi hija menor de edad, necesita una receta médica, yo creo que debería necesitar una receta médica el dispensársele la píldora del día después, y más cuando puede ir a planificación familiar, puede ir a cualquier hospital, a cualquier centro de urgencias, tú decías... Deixem parlar en Jordi, també, que ens digui si hi ha contraindicacions... A veure, hi ha contraindicacions com qualsevol altre fàrmac. Vull dir, l'aspirina i també t'espantaries. Vull dir que en aquest sentit, jo crec que el teu valor a l'hora de creure que cal recepta és més basat en una qüestió moral, ideològica, no pas una qüestió mèdico-sanitària. Perdona, el tema de la receta no és una qüestió moral. Afortunadament, vull dir, no ho decideixes tu, ni ho decideixo jo, ho decideix una agència... No me puedo posicionar, perdona, no me puedo posicionar en la píldora del día después porque no estoy preparada, de verdad, ¿eh? O sea, yo... bueno, a mí me han traído este debate para que dé mi opinión, me refiero que sí. No estoy preparada porque te voy a decir una cosa, porque hay médicos y hay informes científicos, yo me lo he estado mirando, hay un informe de Houston que dice que es abortiva, que es no sé qué y tal. Entonces yo puedo entender que una persona... No és una píldora abortiva, no? La OMS ho diu, no ho dic jo, ho diu la OMS, tu creus la OMS, no te la creus, però la OMS, el Sistema Nacional de Salut Públic d'Espanya, de Catalunya, clarament declara que és una pastilla que no és abortiva. Per tant, la barreja... Això és un altre tema, no fem aiguabarreig de temes. Per tant, també quan es parla de començar a reobert el debat de l'avortament, no, són dues coses diferents. Una cosa és el tema de la postcoital com un mètode anticonceptiu d'urgència, estic d'acord amb tu que no és un mètode anticonceptiu d'ús habitual, ni té per què ser-ho. Ara, per mi no té res a veure amb el tema de l'avortament, però res a veure. ¿Estáis de acuerdo que se recete sin receta médica, que se dispense sin receta médica? Totalment d'acord, però és que no és una qüestió ideològica, és que és una qüestió sanitària. Els farmacèutics complim la nostra tasca a l'hora de dispensar aquesta pastilla, donant els consells pertinents, sabent quant temps fa que hi ha hagut la relació, avisant que si es vomita dintre del marge de les 3 hores s'ha de tornar a repetir, donant els consells pel bon ús del medicament, que és la nostra tasca. Hi ha un protocol? Queda enregistrat en algun registre de la farmàcia aquella persona quantes vegades ha accedit a la píndola? En absolut, no queda registrat. És que estem parlant d'un dret, és a dir, jo crec que s'està obrint un debat d'una manera una mica fals. És a dir, la pastilla postcoital s'ha normalitzat molt el seu ús, com un ús dret i normal que poden tenir totes les dones exercint el seu dret a una salut sexual i reproductiva com li plagui. I nadie lo está negando, ¿eh? Bueno, amb aquesta reobertura de debat sí es torna a replantejar, o tu en alguns postulats sí clarament ho plantejaves així. I el que em refereixo és que és molt anecdòtic del que estem parlant, és a dir, són 14 farmacèutics o 14 farmacèutiques de 3.000 que es neguen en això. Per tant, vull dir, tot aquell debat que va sorgir fa anys, que semblava que les noies s'ho prendrien com si fossin pastilles de menta, que repetirien, que
Això són bulos, vull dir, les dones són molt més responsables del seu cos, vull dir, a ningú li plau. Nosaltres al centre tenim moltes noies que van a buscar la postcoital, noies molt adolescents, i a ningú li plau, ningú s'ho pren a la lleugera. I en el centre van muchas niñas a pedirle. Van noies joves a prendre la pastilla postcoital, sí, com un acte exercint el seu dret perquè senten que el seu mètode ha fallat o el que sigui, ven al nostre centre. Insisteixo, a ningú li plau. I si hi ha casos de noies que han pres més o que considerem que són repetidores dins el que caldria que es poden situar en un col·lectiu de noies vulnerables, és a dir, que probablement no estan gestionant bé la seva sexualitat per relacions de parella, perquè no negocien bé el preservatiu. Vull dir, aquí el problema és ella i la seva sexualitat i que l'hem d'ajudar. Pero cuando van a un centro, tú mismo estás reconociendo, vosotros le dais una serie de información y les dais una serie de apoyo que a lo mejor en un momento determinado, como ha dicho la farmacéutica, reciben allí lo que son las condiciones básicas de la prescripción, y cuando ella pudiera ir, pues si es menor de edad, a su pediatra o a su médico, no reciben la misma información que directamente en una farmacia, creo yo, però bueno, a lo mejor... També són públics diferents, o sigui, hem de cobrir totes les bases. Hi ha gent que anirà a les farmàcies que no anirà mai a una associació o un centre de planificació familiar, hi ha noies que no voldran anar mai al centre del seu cap, al seu capçalera o als seus assís perquè coneixen, perquè és un tema que encara els hi fa vergonya. Todavía tendrán más falta de información y tampoco tendrán un control de si se las han tomado 20 veces al año, porque si no se recibe ningún tipo de criterio, vosotros sí que lo podéis tener. Primer ve el dret, després ve el control. És a dir, si a tu t'amoïna el control, a mi m'amoïna el tema del dret, que jo crec que és el que ha de prevaldre. Evidentment, el dret ha d'anar acompanyat d'informació, d'assessorament, perquè no es repeteixi. Pero el derecho está. El derecho ya está establecido cuando es gratuito en cualquier hospital, en cualquier centro sanitario. Luego, aquí lo que se debate es si un farmacéutico puede tener esta objeción de conciencia. Y yo creo que puntualmente es lo que yo he dicho, al menos yo. El derecho ya está, porque cualquier persona puede tener abasto, está. Y lo único que yo he añadido es que yo creo que aquí lo que tenemos que tener es muchísimo mayor información, sobre todo a nuestros adolescentes. Sí, yo creo, es mi opinió personal. Això tothom estarà ningú d'acord. discuteix, crec. Tu m'ho podràs contestar. Els joves realment estan ben informats? Perquè creiem que sí, però a vegades és que no. No, no massa, però és que és normal, vull dir, d'on s'informen els joves? Vull dir, que als instituts, els pares, normalment és un tema tabú, que no acostumen a parlar-ne massa, o quan parlen ja és molt tard. Los pares tabú, estamos hablando de los padres, perdona, los padres de ahora son los padres que han vivido toda la democracia, que han sacado adelante este país, te llevamos 50 años. Igual a tu és molt fàcil de parlar de sexualitat amb els teus fills de la primera infància, però la majoria... Home, claro, por favor, es fundamental. Està molt bé que siguis tan progressista en aquest sentit. No, tan progressista no, pero la mayoría de los padres, perdona, hoy en día es que parece que estemos hablando de hace un siglo o medio siglo. Yo comprendo que yo con mi madre, perdona, yo tengo 50 años, yo con mi madre no hablar a lo mejor de sexualidad, que sí que hablava. Pues afortunadament pels teus fills està molt bé, m'alegro molt per ells, però vull dir que nosaltres veiem 5.000 nois cada any en els tallers i veiem que no estan així. Vull dir que les primeres informacions sobre la salut sexual que reben moltes vegades les proporcionem nosaltres en tallers que són d'una hora i mitja, 2 hores i que no arriba per massa cosa. Vull dir, tenen molt poc accés a una informació i la informació que tenen es basa molt més en el tema dels riscos, la por, el tema de les infeccions, tal, que no pas en el tema de plantejar una sexualitat positiva, saludable, responsable, que és el que s'hauria de plantejar. No és tanta la informació que tenen els joves sobre la sexualitat, o la que tenen la reben per internet, per col·legues, això està molt estudiat. Y películas, por ejemplo, otras películas que han hecho muchísimo daño, sobre todo con el abuso a menores y como 50 sombras de Grey, que lo encuentro, vamos, hoy en día horroroso. Bueno, es mi opinión, Perdona, es una película que hoy en día, la verdad, con todos los derechos que hemos conseguido la mujer, solo falta que me tengan que decir a mí a qué hora tengo que comer y a qué hora no sé qué. Y esto es lo que reciben nuestros jóvenes. Miquel. A veure, dues coses. Primer, sobre la píndola. A veure, com molt bé ha dit el reportatge, és veritat que es corre el risc de la banalització. I es corre el risc, com també s'ha dit aquí, que en lloc de ser la píndola del dia després sigui una mica la píndola del dia abans, amb la qual seria considerat com un mitjà anticonceptiu, diguem-ne, convencional, quan no ho és. També és veritat que en determinats discursos d'algunes persones, d'alguns col·lectius, un pot arribar a sospitar que darrere, diguem, de l'assumpte hi ha una intenció més o menys subtil d'imposar una determinada ideologia, una determinada moral, en alguns, no en tots. Però també és una evidència que les noies o les dones queden embarassades. I si queden embarassades i volen tenir la criatura, doncs mira, cap problema que tinguin la criatura. En canvi, si queden embarassades i no volen tenir la criatura, clar, en principi l'única solució és avortar. O
en aquest cas, amb el termini prefixat, la píndola anticonceptiva. O sigui que vindria... La píndola de l'endemà. Evita l'embaràs, perdó. Un cop està l'embaràs. La píndola, la farmàcia, vindria a ser una mica la solució a un embaràs no... A una sospita d'embaràs. O una sospita d'embaràs no desitjat. Sí, porque en el reportaje se ha dicho que no hay embarazo. No hay embaràs. Ahí está la discusión, por eso yo te decía que un poco la objeción de conciencias entre comillas, ¿no? Cuando una persona hace la objeción está el... Com que hi ha la sospita, doncs pot conduir a la banalització, no? Clar, i després sobre la informació dels joves, jo crec que els joves sempre han estat mal informats. I encara que estiguin ben informats, doncs no sé, m'imagino jo que arriba un moment com que això del sexe no deixa de ser un instint, deixa de ser l'eros, que ve quan surt, que és un instint sovint sobrevingut en determinades circumstàncies, doncs, home, segons com sigui, per molta informació que tinguis, doncs, clar, és que els instints yo creo que aquí la has clavado, y a mí no me va a pasar, y a mí esto no me va a pasar. Esto la has clavado. Pero yo creo que hoy en día sí me pueden decir que no estén informados, yo creo, lo creo. Jo sí puc dir-ho. A veure, depèn què vol dir estar ben informat. Una cosa és estar informat i l'altra és estar ben informat. Estan informats sobre estereotips de gènere, de rols del que ha de ser l'home, de com ha de ser la pràctica sexual de l'home, es pensen determinats paràmetres molt basats en el que veuen dels amics, en internet, en fotografies... És clar, i també en estar ben informat o mal informat, a la informació que donis, també pot haver-hi algú que vol més o menys subreptíciament o subtilment introduir-te una determinada moral o una determinada ideologia, perquè la informació en general mai no és neutral, és un tema molt complicat. Però en el fons el que s'està debatent aquí és si s'ha d'avortar o no s'ha d'avortar. Bueno, s'està per una altra cosa. No, en general, al final de tot, bueno, s'ha d'avortar. ¿Es admisible o no es admisible l'avortament? Está reconocido en nuestro Código Penal. O sea, el aborto está despenalizado. Però tenim interessat totalmente. A quin sector o a quins sectors els interessa lligar la píndola de l'endemà amb l'avortament? Estem dient no hi ha hagut fecundació, no hi ha embaràs. Però que vulguis que no, està lligada, en última instància està lligada. Bueno, està lligada, clar, està lligada des de tot el que, si ho entens des del punt de vista de sexualitat, però vaja, vull dir, és com, jo no sé el jutge aquest, el Tribunal Constitucional, perquè ha desestimat el tema que el preservatiu no, per no sé quina història, igual tu, advocada, tu sabràs. Quin és l'argument que ha donat pel qual el preservatiu no? Sí, pero fíjate, esto me gusta que me hagas esta pregunta. El jutge que és un reconegut militant antiabortista. No, porque jurídicamente, yo fuera, se lo he preguntado a ella, porque es que además te voy a decir una cosa, o sea, el preservativo, él se podía negar a venderlo, porque no es obligatorio, tú te vas a poner las manos así, pero no es obligatorio que una farmacia se venda, porque no es un medicamento y las farmacias están obligadas a dispensar medicamentos. Entonces, con lo cual, yo no he entendido la sentencia del juez de que... Pero yo no sé si aquest farmacèutic... Y lo que no entiendo tampoco, perdona, es que el farmacéutico se niegue a vender preservativos cuando seguramente no le han puesto ninguna sanción por vender anticonceptivos. Creo que debería estar vendiendo anticonceptivos, con lo cual... Yo aquest farmacèutic no l'entenc. Yo tampoco. O sea, fíjate, estamos de acuerdo. Entonces le he preguntado a ella, decir, oye, ¿tú tienes obligación de vender preservativos? Porque yo he estado mirando legislación, mirando, y me dice, no, es que los preservativos, al no ser un medicamento, los farmacéuticos, bueno, lo explicarás tú mejor, no tenemos ninguna obligación de venderlos. Exacto. O sea, nosotros el que hem de tenir és... hem de tenir actitud amb el tema dels medicaments. Els altres productes que venem a la farmàcia pertanyen a altres categories, amb la qual cosa no està regulada aquesta venda. De tota manera, voldria aclarir que dues coses que m'han sorprès del tema de la sentència, no? O sigui, el farmacèutic de Sevilla al·legava que al·legava el seu dret d'objecció de consciència perquè no sabia què podia passar amb aquesta pastilla amb una dona que estigués embarassada. Esto es lo que yo un poco intento explicar. Bueno, a veure, i dos, el Tribunal Constitucional considera que el farmacèutic no es pot sentir agredit en la seva llibertat d'ideologia i de religió pel fet del preservatiu.
Aquí, això és aquestes dues coses que pero deia. por eso te digo, ¿qué es lo que dice él? Entonces dices, no entiendo, y yo puedo decir, es que, a ver, no entiendo a ver, resumiendo, que el juez le pueda obligar y que no le haya sacado la sanción, porque él no vendía ni preservativos, ni píldora del día después. Le ha sacado la sanción por no vender la píldora del día después, porque dice que es un derecho reconocido en el Tribunal de Derechos Humanos y también en la Constitución nuestra, que es verdad, la objeción de conciencia. Y además, esto hay que decirlo, porque estaba inscrito en el registro de objetores de conciencia de farmacéuticos, porque si no tampoco. Entonces, y en cambio el preservativo le diga que sí, que lo tiene que vender, no le saca la sanción, que yo no estoy diciendo si estoy de acuerdo o no, cuando él no tiene obligación de venderlo. Es una sentencia muy rara. A mi que demostra és una sentència polititzada, bueno, tribunal constitucional. O sea, yo creo que era una sentencia que iba directamente a la píldora del día después, que yo estoy totalmente de acuerdo con el extracto que hace el juez y con los votos luego particulares, discrepo más, pero bueno, pero que es una sentencia que digo, bueno, aquí han ido simplemente a lo que interesaba. Ni científica ni és ideologitzada. Sí, probablement, a veure, jo suposo que la sentència deu tenir, segur que té els seus fonaments jurídics. Jo la tengo, si queréis os la mando. Per tant, s'hauria d'esbrinar i potser ha fet una lectura molt estricta, molt restrictiva de la legislació vigent i probablement ha influït molt el que deia el Jordi. La pròpia ideologia s'ha abocat també en la sentència, que és una cosa molt habitual, o relativament habitual, perquè al cap i a la fi el jutge també és una persona, un ser humà, amb la seva ideologia, la seva moral, i per això... El problema és que ens representa ens legisla tots. I per això hi ha, no sé si en aquest cas es pot o no, la segona instància. Sí, pero fíjate que la segunda instancia es el Tribunal Constitucional, iremos a Estrasburgo y en Estrasburgo les darán la razón, porque está muy tutelado lo que son las objeciones de conciencia. Hay muchas sentencias, por ejemplo, en derechos fundamentales, en el derecho de los padres a decidir la educación de sus hijos, en el derecho de la religión, porque claro, pero fíjate que nunca con sentencias católicas, si por ejemplo son temas hebreos, temas del velo islámico, etcétera. Entonces todo esto está muy tutelado en Europa. Tenemos unos derechos fundamentales que yo creo que es fundamental, bueno, valga la redundancia, que nos amparan a todos y en lo que en un momento determinado en algunos puedan decir no nos interesa, en otras cosas pues hacen que nos protejan y que estemos en un estado de derecho. Aquí també hi ha un problema que es planteja, que és la col·lisió de drets. En el cas de les farmàcies, com molt bé la Montserrat, tenim una manera d'arreglar-ho, però en aquest cas no sé com. I en qualsevol cas sempre s'ha d'arreglar preservant per mi el dret principal que ha de ser el dret de la dona a accedir. Ara, una vegada estem parlant... Esto sí que lo tenías preservado, yo creo, porque a ver, lo tienes en todos los centros. Però per què no es podria plantejar, per exemple, als centres sanitaris públics també està garantit el dret de l'objecció. I allà el que sí que s'estableix, diguéssim, per acord, legalment, és que si tu, metge, un professional, no vol dispensar o no vol fer determinada pràctica, ha d'haver algun del mateix espai que ho pugui fer. És a dir, jo he de ser atès en el mateix espai. Potser no per tu, però sí per una altra persona que sí que... A les farmàcies també, és a dir, s'hauria de garantir... Jo entenc que les farmàcies és diferent, però potser només hi ha una persona que atén i és més complicat, però en qualsevol cas, el radi en el qual jo puc tenir dret en aquest accés, en aquesta vacina, en aquest cas, hauria d'estar garantit. Sí, deixa'm que t'aclareixi que l'objecció és una objecció personal d'un llicenciat de l'oficina de farmàcia, que pot ser un titular o pot ser de qualsevol altra persona llicenciada que treballa a l'oficina de farmàcia. O sigui, no és la farmàcia que es declara objectora, és el professional individualment el que es declara objector. Raó de més perquè la farmàcia pogués garantir, si un professional no vol, que hi hagi un altre professional que ho pugui dispensar. Tú podrías tener el medicamento y en ese momento determinado, el que és otra persona que tal... Exacte, jo aquest acte no el faig, però el pot fer una altra persona. Per mi seria la solució òptima que equilibraria el tema dels drets. No, és que aquesta possibilitat hi és, és que hi és. Hi és, de totes. Ja m'heu contestat una mica perquè anava a introduir que estem parlant dels drets dels farmacèutics, no? Acollir-se a aquest dret de l'objecció, però on quedarien els drets de les dones, en tot cas? Bueno, yo creo que quedan salvaguardados por lo que he dicho, ¿no? Porque en un momento determinado, si en una farmacia yo no lo sabía, esto que me ha aclarado ella, que ves, también es otra posibilidad, pero este señor podría tener su objeción de conciencia y que otra persona, claro, diferente es que que esté una persona sola en la farmacia, ¿no? Pero que otra persona pues dispensar el medicamento. Él también puede decir, bueno, yo con mi objeción de conciencia llego más allá y quiero hilar más fino y no me veo capacitado moralmente para comprar este medicamento que no sé si va a ser abortivo o no, que va por ahí el tema. Pues bueno, no lo sé. Pero yo creo que sí que está salvaguardado. Bueno, es que él puede pensarlo, no lo sé, de verdad. Yo ahí, fíjate, yo no soy capaz. Yo no soy capaz de juzgar la moralidad de nadie. Te lo digo sinceramente, es una de las cosas, yo creo en la libertad plena, y en un momento que un derecho de una mujer esté protegido, cuando este medicamento está a su alcance,
y además de manera gratuita en cualquier centro de planificación familiar, centro sanitario, yo no soy capaz, te lo digo sinceramente, de juzgar a este hombre, no lo sé, porque a lo mejor lo ha hecho porque le ha dado la gana y por fastidiar, y a lo mejor lo ha hecho porque moralmente tiene una conciencia que le impide dormir por las noches y receta este medicamento. Y tú te vas a burlar, pero yo, como he visto 20.000 cosas en mi despacho, no soy capaz de juzgarlo, pero no soy capaz. Entonces, yo respeto un derecho fundamental que además, ya te digo, está reconocido en nuestra Constitución española, y yo lo respeto. Y yo creo que los derechos de la mujer, que para mí son fundamentales como mujer, creo que están recogidos. Porque yo, por ejemplo, estoy totalmente en contra del aborto, pero considero que yo personalmente... Para mí, vaya respecto de derechos de la mujer, si estás en contra del abortamiento. Bueno, yo creo que no tienes respeto a mí si no me dejas hablar. Yo estoy totalmente, en mi caso, María José Tarancón, estoy totalmente en contra del aborto, pero como española, como letrada y como abogada, está recogido en nuestra Constitución española con una serie de prescripciones, y si cualquier derecho fundamental que tenga una mujer a abortar, y cualquier derecho, y está penalizado en el Código Penal, creo que es una libertad individual de esa persona. ¿Y quién soy yo, que moralmente yo estoy en contra, para decirle a una persona que no aborte? Yo no puedo, no tengo esa moralidad, ¿me entiendes? Sí. Entonces, como a mí me gusta respetar a todo el mundo, también me gusta que me respeten, lògicamente. Què serà que totes les tertúlies, tots els debats, comencen a ser interessants al final? Això ens passa sempre. Jordi, Maria José, Montserrat i Miquel, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui a l'hora del vermut.